La crisi humanitària provocada per les inundacions al País Valencià ha tingut conseqüències en el món de la ciberseguretat. Hem vist notícies falses i dades exagerades sobre morts i desapareguts. I amb quin objectiu? Generar desconfiança i desacreditar governs i institucions. A l'estat espanyol, la major part de les fake news es difonen a través de les xarxes socials. De fet, un informe de la UNESCO revela que més del 60% dels creadors de contingut no verifiquen la informació abans de compartir-la. També hem vist correus i missatges fraudulents que es feien passar per organitzacions humanitàries. La intenció dels ciberatacants era robar dades i diners dels ciutadans que volien fer donacions. Malgrat tot, també hi ha notícies positives. Diferents entitats del sector de la ciberseguretat han impulsat una iniciativa solidària per ajudar a recuperar els dispositius danyats.